Com esteu cap de setmana en el qual encara pujarà més la temperatura? Seguim sense canvis a la vista a mitjà termini i, per tant, situació d'anticicló encara molt persistent i estiuet que s'allargarà. Mirem-vos aquests mapes de pressió i temperatura en altura i fixeu-vos com doncs, no hi ha símptomes de canvis destacables en els pròxims dies. Entre dimarts i dimecres sembla que vulgui arribar un petit canvi de temps, però cada cop s'ha anat desdibuixant més en els models de previsió i sembla que deixarà 4 gotes al Pirineu com a molt i poca cosa més. I després tornaria a entrar una falca anticiclònica que faria que tota la setmana que ve torni a ser bàsicament d'anticicló i pràcticament sense canvis en el temps. Mirem-nos les precipitacions totals acumulades previstes al continent europeu al llarg dels pròxims dies i fixeu-vos que es manté aquesta zona acuirassada de la península, al voltant de la península per l'anticicló, mentre les precipitacions més importants continuen apareixent bàsicament en sectors de l'Atlàntic, nord del continent i lluny de les nostres latituds i del nostre àmbit. Mirem-nos els mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia i fixeu-vos que hi ha aquest canvi de dimarts, dimecres, en què sí que s'observa doncs, la possibilitat d'alguna gota, o com a mínim que arribi a ploure encara que sigui tímidament en alguns sectors del Pirineu entre dimarts i dimecres, però insistim que tot plegat sembla que estaran coses molt minces i després d'això tornaríem a un escenari de molta estabilitat. Hi ha una mica d'incertesa, evidentment, de cara a la segona part de la setmana que ve, perquè estem mirant molt enllà, però hi ha molt pocs símptomes d'un canvi que pugui suposar res significatiu ni tan sols a la serralada pirinenca. Per tant, sembla que haurem d'esperar a la segona setmana d'octubre per veure, com a mínim, en aquest moment la possibilitat d'alguns ruixats o d'algunes precipitacions una mica més destacables. Mirem-nos les temperatures de cara als dies vinents. Tot això, evidentment, més enllà de que no hi hagi precipitacions, tampoc esperem gaires núvols. El sol predominarà aquest cap de setmana i també ho farà bona part de la setmana que ve. Entre dimarts i dimecres, amb el pas d'aquest front, sí que esperem alguns núvols més, però temps molt estable i molt assolellat els dies vinents, més enllà de que no plogui. Com dèiem, mirem mapes de temperatura, de moviment de masses d'aire de cara als pròxims dies i fixeu-vos que aquesta llengua d'aire càlid doncs sembla que es debiliti la setmana vinent, però encara revifa i, per tant, es mantindrà persistent, de manera que l'estiuet no s'acabarà fàcilment, tot i que les temperatures més altes les tinguem aquest cap de setmana. Mirem-nos les màximes previstes, fixeu-vos que aquest dissabte i diumenge serà quan més a prop estaran les temperatures dels 35 graus. Poden arribar a superar-los puntualment en alguns termòmetres en sectors de Ponent, Vall de l'Ebre, de cara aquest diumenge. Després d'això, lleugera baixada de la temperatura, però que no suposarà un canvi d'ambient clar. No anirem cap a la tardor. A la setmana vinent probablement ens mantindrem tota la setmana amb temperatures que al migdia arribaran a superar puntualment els 30 graus en un lloc o altre i per tant seguirem amb aquest ambient molt més d'estiu que no pas de tardor, 7 dies més, encara que, insistim, el termòmetre reculi una mica. Ho veurem clarament en aquests mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents. Fixeu-vos com a partir de diumenge comencen a aparèixer alguns tons blavosos, però són molt tebis, molt poc importants, i per tant el que hem de tenir en compte és això, que a les nits anirem tenint un ambient relativament fresc, però els migdies seguiran sent clarament d'estiu encara una setmana més. I si ens mirem mapes de vent, veureu que hi ha poca cosa a destacar. Més enllà de que la mica de tramuntana que pugui bufar en aquest inici del cap de setmana tendirà a desaparèixer els pròxims dies, doncs potser una mica de garbí els migdies en sectors del sud de la Costa Brava, Costa Central, de cara a aquest dissabte especialment, però la veritat és que la situació serà de calma gairebé total també al llarg dels pròxims dies. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.